Hola, sóc en Joan Fàbrega Fort i ja us recomano L'any desconnectat. Aquest llibre us el recomano perquè fa gràcia i els hi passen coses rares als personatges. L'autor sóc jo. No l'he escrit tot de cop. He anat donant-lo de tant en tant. Si el voleu, trobeu-me i us el vendré. Adeu i gràcies per escoltar-me. Sóc Elie Besalú, a 4B de primària. Adeu!